Et dono la benvinguda a Districtes, la nova sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. En aquest primer capítol ens endinsem en l'evolució de Ciutat Vella, amb una col·lecció de recaptures del districte i destacant moments clau de la seva llarga història. Som-hi! Ciutat Vella és l'origen de Barcelona, el nucli històric de la ciutat. Aquest districte aplega 4 barris: el Gòtic, Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, el Raval i la Barceloneta. Al segle I abans de Crist, els romans van fundar la colònia de Bàrcino al Mont Àver, al cor del barri gòtic. Es calcula que dins les muralles hi vivien uns 2.500 habitants. Tot i ser una colònia petita, Bàrcino va prosperar gràcies al comerç marítim, l'agricultura i la viticultura dels seus voltants. Després de la caiguda de l'Imperi Romà, al segle V, visigots i musulmans van ocupar Barcelona. L'any 801 va ser conquerida pels francs i la ciutat es va integrar dins la Marca Hispànica, una zona fronterera per protegir l'Imperi Carolingi dels musulmans. Barcelona es va expandir més enllà de les muralles romanes a partir del segle XI. A l'est, els barris de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera eren originàriament suburbis formats al voltant del rec comtal i d'institucions religioses com el monestir de Sant Pere de les Pueles. A l'oest, l'actual barri del Raval era principalment un territori agrícola i conventual. Un dels seus primers nuclis importants va ser el monestir de Sant Pau del Camp, construït al voltant del segle X. La necessitat de protegir aquestes expansions va portar a construir noves muralles al segle XIII. Barcelona va multiplicar per 10 l'extensió de la ciutat romana, cap a l'est. Als segles XIV i XV es va fer una nova ampliació del perímetre per incloure el Raval. Aquestes muralles medievals van establir els límits del districte de Ciutat Vella. Durant la Guerra de Successió, Barcelona va ser assetjada pels exèrcits borbònics de Felip V entre els anys 1713 i 1714. Les bombes van destruir un terç de la ciutat i en van malmetre un altre. Després de la derrota, Felip V va ordenar construir la Ciutadella, una gran fortalesa militar destinada a controlar la ciutat i sufocar possibles revoltes. La construcció va requerir l'enderroc de 1.200 cases al barri de la Ribera, deixant 5.000 persones sense llar. El 1869, la Ciutadella va ser enderrocada de forma parcial i posteriorment els terrenys van ser transformats en el Parc de la Ciutadella en el marc de l'Exposició Universal de 1888. Les famílies expulsades per la construcció de la Ciutadella van ser reallotjades a la Barceloneta, un nou barri creat sobre terrenys guanyats al mar. Amb carrers estrets i traçat rectilini, la Barceloneta es va convertir en un nucli de pescadors i treballadors del port, desenvolupant una identitat pròpia vinculada al mar. Als segles XVIII i XIX, el creixement demogràfic va col·lapsar Barcelona. Les muralles medievals es van convertir en un obstacle per al creixement de la ciutat. Els carrers, estrets i mal ventilats, es van convertir en un focus de malalties contagioses, especialment durant les epidèmies. Aquesta situació va conduir a l'ordre d'enderrocament de les muralles, l'any 1854, un punt d'inflexió en la història de Barcelona que veurem en detall al capítol dedicat a aquest districte. Al segle XX, Ciutat Vella va patir transformacions importants. Entre 1908 i 1913, l'obertura de la Via Laietana va provocar la destrucció de 2.000 edificis i el desplaçament de 10.000 persones. Durant la Guerra Civil, el barri de la Catedral va ser durament castigat pels bombardejos. La plaça de Sant Felip Neri es va convertir en un dels símbols de la barbàrie. 42 persones, 20 de les quals eren infants, van perdre la vida en un bombardeig. Després de la dictadura, la ciutat va rehabilitar edificis històrics i va revitalitzar barris que havien patit dècades de degradació. L'any 1984, amb la divisió administrativa de Barcelona, Ciutat Vella es va consolidar com el primer districte de la ciutat.
Ciutat Vella és el bressol de Barcelona, un gran escenari històric amb 4 barris que reflecteixen la complexitat i la riquesa de la ciutat. Després de segles de transformacions, aquest districte segueix evolucionant, afrontant reptes contemporanis com el turisme massiu, la gentrificació i la necessitat de preservar la vida veïnal. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.